Estàs farta de suspendre l'examen oral de valencià? No saps com llevar-te del damunt el tinc que, el vaig a i el lo dels dimonis? Tenim la teua solució. Cabrafotuda i el centre d'ensenyament de valencià més prestigiós de València, Carles Salvador, han unit les seues forces per crear el curs definitiu. Parlar valencià no és tan fotut. Amb l'experiència de Cabrafotuda com a comunicador davant les càmeres i als escenaris, més els coneixements dels filòlegs i filòlogues que componen el centre Carles Salvador, et volem ajudar a aprovar l'examen oral de valencià dels nivells C1 i C2. No sona malament, veritat que no? Ens avalen més de 45 anys d'experiència ensenyant a l'alumnat del centre Carles Salvador i més de 300.000 seguidors que riuen cada dia amb els vídeos de Cabrafotuda. Ja saps, parlar valencià no és tan fotut i aprovar l'examen oral tampoc.